Suárez, autor del Grup Mixt, en el seu nom, la senyora Carmen de Rivera. Sí. Gracias, president. Señor Palay, el objetivo de esta comisión, evidentemente, es investigar y depurar, en todo caso, quiere decir, encontrar qué responsabilidades políticas han habido, no las judiciales, porque eso, para eso ya está el juzgado. Para eso ya está el juzgado y yo creo que esto se debería tener claro, o como mínimo mi grupo Ciudadanos lo tiene claro, porque el Parlamento llega a donde llega, en muchos casos. Yo no sé si usted, y le, me gustaría saber, ha sido citado por el juzgado que lleva el tema del Palau. No. Para a comparecencia, como testigo o como Nada. Imputado. Ninguna ¿En noticia. El segundo procedimiento? Tampoco. Lo que si quiere o prefiere catalán, me es igual. Yo soy bilingüe o trilingüe o cuatrilingüe, lo que vulgui. Vostè parla amb el que es senti millor, de veritat. No arribo a la proclutia del teu pare, però podria fer-ho d'una altra manera. Em sento més còmode en català, evidentment. Molt bé, doncs. Cap problema. El que sí que sé, pels mitjans, sí que hem de donar validesa sempre al que diuen els mitjans, pels mitjans, quan va sortir l'any passat, va sorgir la intervenció del Palau i tota la història, al cap d'un temps, que a l'Ametlla es van posar molt nerviosos, jo no, es van posar molt nerviosos, va sorgir de que el jutjat que instruïa el cas passava a Granollers per les possibles irregularitats en la requalificació d'aquesta això. Va quedar molt silenciat, o sigui, va haver gran rebombori, perquè de seguida el polític de torn diu, el periodista molt hàbilment pregunta, qui hi havia llavors en aquella requalificació? Hola, Albert Palay! Pues, clar, va sortir el meu nom moltes vegades. El cas és que van passar 6 mesos, i es va tornar, si és cert tot això, però va sortir la premsa, es va tornar aquesta causa del jutjat de Granollers dient no al lugar, ens inhibim, perquè per la informació que tenim de l'Ajuntament tot és correcte. Referim-me a coses judicials que vostè m'ha preguntat. Bueno, sí, però jo li volia dir, i a nosaltres ens sembla que el que investiga aquesta comissió són fets que donarà lloc a responsabilitats polítiques. No? I ja es faran aquestes conclusions. De totes maneres, jo tindria de fer-li les mateixes preguntes que li han fet als meus companys i del mateix cariz, no? Que diem. Vostè ha manifestat i ha dit, i jo li preguntaré el mateix, aunque de vegades sembli que són repetitives, vostè ha dit que no percebia, que no ha cobrat mai del senyor Millet aquests 1.500 euros que uns diuen i uns altres diuen 900. No. Però sí que és veritat i vostè va reconèixer que el seu grup polític, Independents per l'Ametlla, no? Grup independent de l'Ametlla, sí, va rebre una donació per les eleccions del 2003 i tot això, jo penso que aquest és el problema o aquí és on, perquè això sí que està provat sí. I demostrat i reconegut, que sí que estava lligada d'alguna manera o podria va ser estar. Després, va ser després de que s'aprovés la recalificació que li van donar al seu grup un diners per afrontar la campanya de les municipals. Clar, això pot ser una casualitat, però en política, normalment, com vostè deia ara referint-se al periòdico, les casualitats no existeixen. I aquesta és una casualitat que sí que ve a demostrar que, bueno, i a veure, amb tot aquest jaleo del senyor Millet que ha repartit aquí amunt i avall i ha donat diners a quantitat de polítics, perquè no solament, pel que sembla ser, ha sigut a Convergència i Unió, hi ha polítics de Convergència i Unió, sinó que hi ha d'uns altres partits, en principi, o ha tingut reunions i contactes, suposo que amb vostè diu que 40, però jo no m'he mirat totes les agendes, però estic segura que si ens posem a posar el filtro, reunions hi ha hagut amb polítics, desgraciadament o dissortadament, amb tot l'espectre polític, perquè aquest senyor bueno, va enganyar
a tota Catalunya. Aquí el problema, i com nosaltres diem, és qui es va encarregar que això quedés soterrat, com un incendi que pren metge i va no hi ha fum, però s'està cremant. I això pot durar molt de temps, com vam aprendre a la comissió de l'incendi d'Horta de Sant Joan, no? Allà no hi ha aquestes conclusions. Llavors, jo no li faré més preguntes perquè penso que ja està tot aclarit i aquí ja s'han fet tot tipus de preguntes. Només dir-li que per part dels ciutadans ens preocupa que tot això ha portat una desconfiança del ciutadà per part als polítics i a la política, i la trobem raonable veient com es mou la política i com s'ha mogut, sobretot perquè d'aquesta comissió s'han de treure conclusions que ens ajudi a portar això amb més transparència i que hi hagin reformes importants perquè això no torni a passar. Moltes gràcies, senyor Pelai, i no li farem més preguntes. Gràcies, president. Ara voldria acabar amb el que m'ha preguntat vostè, de que va ser una donació per la campanya anònima, com he dit abans, perquè deuria tirar alguna allà. I gaire agraït, també vull deixar-ho clar, poder no se'm va entendre l'altra compareixença que vaig dir quan va participar, quan em va donar això, que vaig dir, poder estaria agraït a mi, parlant amb el senyor Bosch, ho vaig dir amb sorna, poder no se'm va entès. Perquè després ho ha demostrat aquests famosos documents que són tan bons, que el senyor Millet demanava urbanisme d'aquesta finca de 70 hectàrees a fer vora 2.000 cases. Amb la seva aspiració i 4 anys darrere meu fer-li 55 i treure-li els mobles de la biblioteca, d'agrair a mi no en deuria estar gaire. Al posterior no ho sé perquè hi anava a sopar cada 2 mesos. I també aclarir-ho dels sopars. També aclarir els sopars. Amb el senyor Millet a soles no he sopat amb la meva vida, perquè no era ni el meu jefe ni el meu amic. Era un veí notori i tothom en aquella època encara no sospitava el que havia passat, o el que passaria, i tothom volia fer-se la foto amb el senyor Millet. I ara tothom escupa la foto del senyor Millet. Evidentment que ha fet coses malament, però els amics, quan un s'equivoca o se separa de la dona, segueix sent amic i el segueixes apoyant. Però, en fi, no és el meu cas perquè, vull reiterar, no he anat a sopar mai amb el senyor Millet a soles. He sopat 3 o 4 vegades amb el senyor Millet, amb la senyora Carulla actual, la seva mare, el Jaume Tomàs, el seu sigui, molts patrons, perquè venien a l'Ametlla a cantar, feien el final de curs i anàvem a sopar tot el consistori i tots els cantaires. I el senyor Millet, esclar. No, senyor Pelai, hi havia gent que estava tot el dia i estiujava i procurava reunir-se i sabem que hi havia polítics, fins i tot d'Esquerra Republicana, que anaven freqüentment i dinaven i sopaven, i dels socialistes i de Convergència, naturalment, i del PP, tothom, tota la classe política anava i estava a l'agenda del senyor Millet. O sigui, que vostè es reunís amb el senyor Millet no ens sorprèn. Moltes gràcies. I a tall de conclusió, per part meva, voldria dir que hi ha aquella dita que diu que les paraules se les emporta el vent, i no és cert, perquè el meu avi de Reus explicava que una senyora que va mal parlar d'una amiga li va fer molt mal, ho resumiré molt de pressa per no allargar, li va fer molt mal, tan mal que fins i tot aquesta amiga la van a trobar i li va dir. Ella se'n va donar compte del que havia dit i el que havia fet i se'n va anar a confessar. El senyor rector li explica tot. I el rector li diu, mira, papeta, demà vine aquí amb un coixí de plomes que serà la teva penitència. I va pensar, caramba, quina penitència més còmoda. L'endemà van allà amb el coixí de plomes. Diu, ja està, mossèn? Dic, no, ara hem de pujar al campanar. Van pujar al campanar. Diu, ja està, mossèn? Dic, no, ara he d'obrir el coixí de plomes, papeta, i escampar-les totes al vent. Feia un oratge fort, que diuen a Mallorca, i les plomes es van escampar per tot el poble. Diu, ja està, mossèn? Diu, no, ara les acollir totes. Diu, és impossible. Doncs això és com les paraules que volen dir mitges veritats i aconsegueixen fer amb mitges veritats molt mal a les persones. Moltes gràcies, senyor president, moltes gràcies, senyors i senyors diputats, per la seva paciència. Moltes gràcies, senyor Pelai.